Esperen que el seu viatge no hagi sigut una llanda i que la nostra demanda no li hagi causat embroix. Que en Aragó i en Castilla lo de tractar en nosaltres és com baixar els baratres entre dimonis i folls. Mitja hora que en Granada la gent és igual de dona i que no n'hi ha home o dona que no obliga a viure en pau. Que si se cometen faltes no és per altra circumstància de que estan en ignorància i no perquè el mal és pla. Germans meus, de res patiu, pues vostra casa és ma casa i no veig cap amenaça que agravie o veig al cel. No seré jo qui vos jutge, Déu-me lliure tal audàcia, pues solei té com a gràcia saber qui té el cor fel. Ja està el burro dins l'estable. Segur no hi ningú. Vostre fill. A més, per allí no No es preocupe, Sayitat, que el ruc ningú peri correr, que tenim en cada torre un vigilant. M'ha dit que tenim disposta guarda per a que res no li passe. No, espera, com m'ha cridat? No l'he oït. Li ha cridat su senyoria en la llengua sarraïna. Pues esta aixina me dona per Ni serà, si nos disculpen, al rei donen constància de la feliç circumstància de que a la fi han aplegat. Que placident s'envolta i quina pau se respira. No sé jo per què s'admira. Si estem només vostè i Això se diu tindre tacte. Pues a mi, caram, m'escama. Que pareix que estan fent traga de com tallar-li el coll. Ai, germà, que fantasies! Que encara Déu no coneguen no vol dir que el bé l'enseguen ni que el mal faci en ells toll. Ja has vist com nos acollien fa un moment en l'arribada, els gritos de la gentada, el seu entusiasme i goig. Així que no m'equivoque al dir-te que ací, en Granada, la gent pareix inclinada a fer de lo fals dels mots. Podrem dir de nostre pare i de sa misericòrdia. Podrem fer que la discòrdia no tinga cap lloc en ells. Donar valor a l'estima, deixant-se de santes guerres. Podrem portar a estes terres l'amor de Déu a gavells. Inclús, ells se mor els dia que els granadins són virtuosos i que estan àvids i ansiosos per oir parlar del bé. I eixa és així nostra tasca, el ser de Déu raonamenta i ser del cel ferramenta per a dur-los nostra fe. L'amor francès, però devem prometre que els moros per natura s'ha d'anar en cel d'orgull. I encara que vostè pensa en fer passar el moro eixe, no es descuidin-se d'eixe, o acabarem en rebull. Moltíssimes gràcies, germanes, per l'esme i la cortesia. Que l'aigua és com l'ambrosia per l'abràcid de set. Pues no es crega que en Manduca han estirat molt la cosa, que a la panxa poca mossa li pot fer un dàtilet.